La consulta a les escoles sobre la jornada compactada s'ha decantat pel no. Aquest és el resultat a tots 5 centres de Cardedeu. De mitjana, els vots en contra suposen el 56% dels vots emesos. La diferència entre les dues opcions no és molt significativa, a excepció de l'escola Mil·lenari, on el no ha aconseguit el 64% dels vots. Això, juntament a una participació en la consulta del 47,2%, deixa veure que no hi ha una posició clara i majoritària entre les famílies de Cardedeu. Per exemple, a l'escola Can Manent, el no ha reunit només 10 vots més que el sí. En principi he votat que sí, que a mi em semblava que pedagògicament era molt, molt important la jornada compactada, però de fet les opinions que van fer al centre cultural no eren massa, no era recomanable, no, i a més no hi ha un projecte darrere, és la tercera vegada que ens ho consulten i sempre surt el mateix, no? I de fet els nens que surtin a la una al migdia, a la una i mitja, que faran per la tarda? El nen que tingui, els pares que tinguin diners per fer un extraescolar sí que podran fer, però no hi ha una oferta pública per fer-ho, no? L'Ajuntament de Cardedeu va fer un debat obert per treballar la proposta, però l'acte no va ajudar a sortir de dubtes. La mesura es presenta encara amb molta ambigüitat i possibles dificultats per conciliar l'escola amb la vida familiar.